La veu és una eina imprescindible per a la comunicació humana. Segons algunes dades, entre un 5% i un 10% de la població dels països desenvolupats pateix algun trastorn de la veu. Els estudis epidemiològics i clínics mostren que la fatiga vocal és un dels símptomes més freqüents, especialment entre els professionals de la veu. Cantants, actors, docents, teleoperadors, administratius, entre d'altres, són professionals que formen part del col·lectiu més vulnerable a patir-ne. A banda d'aquests professionals, molta gent percep molèsties o cansament a la veu després de parlar o cantar molta estona. L'abús o el mal ús de la veu són els principals factors que poden desencadenar aquesta aparició de la fatiga vocal. Però com puc saber si tinc realment fatiga vocal? Doncs hi ha uns indicadors que ens ajuden a reconèixer-la. Es perd el volum de la veu en parlar en determinades situacions o moments del dia i aquesta pèrdua d'intensitat dificulta la projecció de la veu. El rang vocal dels sons aguts i greus també es redueix. Es tendeix a utilitzar una parla monòtona. Apareixen molèsties, incomoditat quan s'utilitza la veu per un augment també de l'esforç vocal. Es pot traduir en dolor a la part anterior o lateral del coll. També podem percebre la necessitat constant d'aclarir la veu. També una veu ronca, amb aire, que pot produir inestabilitat o moments àfons, que no hi percep veu. El més habitual en aquesta fatiga vocal és notar aquests símptomes al llarg del dia o la setmana i que millorin durant els períodes de descans, com per exemple al cap de setmana o durant les vacances. Per evitar l'aparició de la fatiga vocal és important seguir una sèrie de consells i així podem preservar la salut de l'òrgan fonador. Per exemple, les hores de descans són necessàries i s'han de seguir unes rutines diàries. Si s'utilitza la veu durant moltes hores seguides, es recomana mantenir uns espais de repòs vocal durant la jornada. Limitar el temps de fonació és bàsic per prevenir aquesta fatiga vocal. S'han d'evitar accions com, per exemple, aclarir la veu, el riure molt exagerat, la tos constant. Poden generar molèsties i irritació de la zona laríngia i faríngia. Mantenir un ritme de parla i volum és adequat i ens ajudaran a controlar les emissions i sobretot prevenir possibles disfonies funcionals. És important no parlar gaire quan el soroll ambiental és molt elevat, ja que pot provocar un sobreesforç vocal. Parlar amb una veu el més natural possible, sobretot, i evitar l'ús de la veu xiu-xiuejada, que genera un major esforç vocal. La tensió muscular i l'estrès generen rigidesa en general. Convé detectar aquests estats nerviosos i actuar adequadament amb l'ajuda de professionals, ja que la veu està directament relacionada amb les emocions. És aconsellable dedicar uns minuts d'escalfament de la veu abans d'iniciar el seu ús professional. La veu, com qualsevol activitat muscular, requereix una preparació abans d'un ús prolongat i sobretot un treball intens. Si tot i així la fatiga vocal ja ha aparegut, doncs cal sol·licitar una visita amb l'especialista de la veu, logopeda i otorrinolaringòleg, per determinar-ne les causes i també per oferir un tractament adequat.